Avui, taller d'Scrabble a l'Escola Sant Llorenç del Munt de Terrassa. Guanyadora d'un dels premis del concurs de jocs Tisner de Plataforma per la Llengua, per als 14 alumnes de l'aula d'acollida. L'Scrabble amplia el vocabulari i estimula l'ús dels diccionaris i afavoreix l'aprenentatge de les normes ortogràfiques. I, sobretot, afavoreix l'ús del català en les relacions interpersonals. Els mots fluïen d'una manera natural. Mica en mica els participants s'han anat engrescant. Esperem algun representant a la gran final de l'any vinent a primària. I podem dir amb gran èmfasi la gran tasca que fan les nostres escoles. I al final, tots s'han endut un record. I també el Joan Burgos, el tutor de l'aula. I tu, jugues en català?